va tenir una vida curta però intensa. Joan Salvat Papasseit va viure només 30 anys, però avui dia és un dels poetes més vius de la nostra literatura. Tot i que va morir el 1924, no ha estat fins ara que Salvat Papasseit s'ha convertit en el protagonista d'una exposició. Forma part de l'imaginari col·lectiu del nostre poble, de la nostra societat, perquè ens ha arribat a través de la veu dels cantants, dels poetes, de les biblioteques, de les xarxes socials, de les webs d'internet, un personatge polifacètic, polièdric. Salvat Papasseit, poeta avantguardista català, empra tres espais expositius i tres arquitectures simbòliques per explicar l'evolució vital i estètica del poeta. Es tracta de l'Ateneu Enciclopèdic Popular, on es va formar a les Galeries Laietanes, on va treballar i establir contacte amb altres artistes, i el sanatori, on va fer llargues estades a causa de la tuberculosi que va patir els últims 10 anys de la seva vida. No és lineal, que és múltiple, que és un activista cultural, que és una persona que es va comprometre amb la idea de modernitat del seu moment, que això vol dir un compromís amb la modernitat política, amb la modernitat social, amb la modernitat artística, que va ser un lluitador, que va ser un utòpic, que va ser un home entusiasta, un home optimista, un home malalt. La mostra, comissariada per Pilar Bonet i Maia Creus, recull més de 100 documents originals i la intervenció de 5 artistes. L'exposició es podrà veure a l'Art Santa Mònica fins al 3 d'abril.